Avui tenim... Avui és dilluns 18 d'agost del 2014 i estem a Tona, a l'església de Sant Andreu. Bona tarda. Sí, avui curiosament és per la tarda. Aquí la tenim. L'església del poble és prou gran. Verneta. Campanar. Un petit parc aquí al costat. Avui no podem gaudir de la companyia del nostre company, de l'Àngel, que no ha pogut venir. Però guardem un record per ell. I això és Tona. No el conegui, el castell. Ah, bé. Poca cosa més a dir.